Estamos al corrent de una serie de asuntos que se van a aprobar en la pasada Comisión Informativa de Hisenda el día 24 de octubre y que anirán al plenari de demà, día 29 de octubre. Fonamentalmente, dos cuestiones en l'àrea econòmica. Una es una modificación de crédits que se va a aprobar a més vots de l'equip de govern, en la cual van, diguem-ne, a trasvasarse 521.000 euros dins del pressupost, dels quals 300.000 són per majors ingressos de l'àrea d'interessos, fonamentalment, i 209.000 són per minoracions de gastos que, pues, que estaven pressupostats una miqueta més per damunt de lo que realment ha sigut i que van a destinar-se a pues altres gastos que he considerat que haurien de fer-se. Jo vaig a destacar només els més importants. Per exemple, hi haurien 40.000 euros d'estos 521.000 que anirien a parar a pagar projectes d'honoraris tècnics, fonamentalment d'alguna obra per la qual no estaven pressupostats. Curiosament, per exemple, el Conservatori de Dansa pues no tenia no hi havia consignació pressupostària per a pagar als tècnics que fan els honoraris, pues, de, per exemple, de tota la qüestió elèctrica, etc. Després, 20.000 euros per a recolzar el tema d'equips informàtics, 300.000 euros, que seria la part més important, per a productivitat i gratificacions del personal de l'Ajuntament dintre de la legislació, dintre de la llei, amb els informes corresponents d'intervenció. Després, 48.000 euros de gastos de festes. Sabeu que ja va haver alguna qüestió extra, com el tema de Miguel Bosé i alguna altra cosa més, que al final pues, han produït alguna modificació a l'alça. No estan sempre dins de paràmetres per davall dels gastos de festes de 2006, per posar un exemple. I després hi hauria també una modificació a l'alça del conveni amb l'Associació de Minusvalis Capaz. Sabeu que hi ha una subvenció contemplada als pressupostos de 122.000 euros i va haver una promesa, diguem-ne, un compromís per part de l'equip de govern amb la nova directiva en què hi hauria un increment d'aixòs 122.000 euros i la mesura...